Hola, buenas tardes. Nosotras somos Marta y Ana y hoy vamos a explicar un poco cómo ha sido nuestra experiencia Erasmus y cómo ha sido realizar nuestras prácticas aquí en Italia. Las hemos realizado en una entidad o asociación que se llama La Testarda. Es una entidad que va dirigida a personas con diversas discapacidades, tanto físicas como con conductas agresivas, y sobre todo va dirigida a personas con déficits cognitivos. Aquesta entitat va dirigida a persones d'entre 18 i 65 anys. És una entitat bastant grossa que se reparteix per tot Turín en diferents comunitats més petites. Per tant, Nana i jo estem separades en dues comunitats diferents, però és veritat que hem viscut experiències bastant parescudes, ja que moltes vegades aquestes comunitats feien activitats conjuntes perquè les persones usuàries poguessin socialitzar entre elles. Yo me encontraba en la comunidad de Mercadante, donde podemos encontrar a 10 personas usuarias, la mayoría bastante independientes, y entre las personas usuarias había perfiles con mayor o menor autonomía y muchas de las personas usuarias realizaban actividades laborales fuera de la comunidad. Dins la meva comunitat trobàvem 12 persones usuàries, de les quals tenen un grau de dependència més elevat que les de la comunitat de Nana, però és veritat que dues d'elles realitzaven també activitats laborals, però d'una jornada més reduïda de més de 2 hores. En quant a l'organigrama, tindríem en Giuseppe com a coordinador de l'entitat de La Testarda i després tindríem en Claudio i en Jessica com a les persones tutores. En la comunidad donde yo me encontraba podíamos encontrar a 8 personas trabajadoras, en las que se repartían 2 personas por turno, es decir, por día, haciendo turnos de 12 horas y otra persona que realizaba el turno de noche también de 12 horas. A la meva trobaríem 15 persones en total treballadores i en torns solien trobar de 4 a 5 persones, de les quals 3 d'elles tindrien el torn de 12 hores i després les altres 2 se repartien entre un torn de matí, l'altre de capvespre i després tindríem a la persona que fa feina de vespre, les 12 hores. En cuanto al ambiente laboral, en mi comunidad era bastante profesional. Al ser menos personas se podía decir que era un poco más íntimo, pero cabe recalcar que al ser menos personas también había muchísimas más afinidades y cuando estas afinidades trabajaban juntas se notaba que fluía muchísimo mejor el trabajo. A la meva eren bastantes persones, però és veritat que entre totes elles hi havia un vincle i se notava que hi havia una mima també bastant professional, però també se veien bastant bé entre totes elles. És veritat que depenent de la persona hi havia molta més relació o menys, però hi havia un ambient on se podia fer feina d'una manera molt tranquil·la. En cuanto a las actividades que realizábamos en la entidad, distinguimos 2 grupos, las que se realizaban dentro de la entidad o de la comunidad y fuera de la comunidad. En cuanto a dentro de la comunidad, conjuntamente con la comunidad de Marta, realizábamos talleres de costura una vez a la semana. También, independientemente en cada comunidad, se realizaban actividades de habilidades sociales para las personas usuarias. Y luego ya más basándonos en actividades de la vida diaria, pues nosotras lo que podíamos hacer era supervisar duchas o la higiene personal de las personas usuarias, acompañamiento en sus actividades de la vida diaria que estaban distribuidos a lo largo de la semana, como por ejemplo fregar los platos o poner la mesa. Luego también habríamos mediado frente a posibles conflictos de las personas usuarias y también hacíamos reuniones semanales con las personas trabajadoras i també, a part, con les persones usuàries. En quant a l'activitat que se fan fora de la comunitat, són activitats que realitza cada comunitat, però no significa que se realitza conjuntament. Sí que és vera que la disco party, que era una vegada a la setmana on s'ajuntaven moltes comunitats per a aquestes persones usuàries, després ja se feia tallers de dansa, piscina, teatre, i ja després la comunitat de Nana, com eren persones usuàries més autònomes, feien jiu-jitsu i també feien biblioteca, mentre que les meves tenien activitat d'autonomia personal on, depenent quina persona, podia sortir durant una hora de manera autònoma i després també en aquestes reunions setmanals que se fan amb les persones usuàries elles decidien activitats que se volien fer i després se realitzaven fora de la comunitat, com per exemple la meva va anar a la mar, en el safari o se feien excursions. Este tipo de actividades, como por ejemplo ir al mar, en mi comunidad también se podían hacer, pero como eran más autónomos, las personas usuarias más autónomas las realizaban de manera totalmente autónoma, sin la supervisión de ninguna persona trabajadora.
Després ja se realitza un projecte específic per a cada persona usuària depenent de les seves necessitats. Y en cuanto al rol que ocupábamos, cabe recalcar que en Italia no existe un rol específico de persona técnica en integración social. Entonces nos basábamos un poco en la media del grado de atención a personas en situación de dependencia y el rol que ocupa una persona educadora social. En quant als aprenentatges adquirits, hem adquirit una comunicació molt més adequada depenent cada persona i relacionant les habilitats socials que hem estat aprenent durant tot aquest curs, hem desenvolupat una comunicació molt més assertiva per poder comunicar-nos amb aquestes persones. També se té molt en compte el reforç positiu o el reforç negatiu. También nos hemos podido dar cuenta que hemos interiorizado aún más el aprendizaje de la actividad que realizamos de observación de patios, ya que gracias a este aprendizaje pues, hemos podido observar y a identificar diferentes necesidades y emociones para saber cómo intervenir en cuanto al acompañamiento de estas personas usuàries. També, depenent del dia, ens trobàvem amb diferents dificultats, ja que moltes vegades dins les comunitats les persones tenen diferents discapacitats. Moltes vegades les persones xoquen entre elles i hem hagut de desenvolupar encara una habilitat de mediació, ja que moltes vegades hi havia conflictes entre diferents persones usuàries en els quals nosaltres havíem d'intentar mediar-los perquè arribessin a un acord. Y también cabe recalcar que hemos desarrollado muchísimo más la escucha activa, ya que aprendimos a prestar aún más atención a las necesidades de las personas y teniendo en cuenta muchísimo más el lenguaje verbal y no verbal, ya que para nosotras aún era más difícil poder identificar necesidades por la barrera lingüística en la situación que nos encontrábamos, básicamente. Ja s'ha mencionat un poc en el principi, però igualment l'ambient de treball i les dues comunitats eren un ambient de treball en els quals les dues ens trobàvem bastant còmodes. És vera que la rebuda va ser bastant igual per les dues, ja que des del primer moment ens van rebre molt bé, però és vera que va haver una adaptabilitat un poc diferent, ja que des del primer moment a la meva comunitat tothom xerrava l'italià, mentre que la de Nana se va poder trobar amb dues persones que entenien un poc més el castellà. También cabe recalcar la resolución de problemas, ya que conforme fue avanzando el tiempo ya no necesitábamos preguntar o aclarar dudas porque ya las teníamos aclaradas y ya sabíamos cómo intervenir frente a posibles situaciones que nos podemos encontrar en el día a día con las personas usuarias, pero es verdad que al inicio nos encontrábamos como con una doble dificultad, que era tenemos un problema y no sabemos cómo enfrentarnos a él, y cómo pregunto a esta persona cómo poder solucionarlo, cómo enfrentarlo, porque lo tengo que hacer en italiano. Entonces, al principio pues existía esta dificultad. Relacionat un poc amb això també era la responsabilitat que ens van anar deixant de cada vegada un poc més lliures en quant també a aquesta resolució de problemes, perquè en el principi era més anar a demanar a la persona tutora o a la persona que hi havia en aquell moment com se solucionaria, i després vam anar aprenent un poc més nosaltres a solucionar aquest problema. En base, obviamente, a lo que nos habían enseñado y al programa que sigue la testada. La dificultat més gran senzilla l'hem explicada, que era l'idioma, però en quant a experiència més personal, és vera que jo he viscut dues experiències un poc més amb dues persones usuàries, varen tenir unes conductes d'agressivitat bastant fortes, les quals se varen agredir a una persona operadora en aquell moment, però és vera que se va actuar de manera correcta, ja que se segueix un protocol i se va poder solucionar. Yo no he vivido situaciones de tensión como las que ha vivido Marta, pero sí que quizás algo que me ha costado un poco, sobre todo al principio, es el momento de cuando estableces quizás alguna conversación más íntima o emocional con personas usuarias, cómo intervenir y cómo acompañar sin el hecho de intentar ayudarlas directamente, porque pues, el rol de persona integradora social no me permite hacerlo, por lo tanto tenía que simplemente acompañar y hacer que la persona se sintiera escuchada.
En quant a l'experiència viscuda, no només ho enfocarem a les pràctiques en si, sinó també en l'experiència Erasmus en general. A les dues, les dues, m'ha agradat bastant poder viure aquesta experiència aquí a Itàlia. Deixant un poc de costat les dificultats ja en l'idioma, que l'hem hagut d'aprendre des de zero, com poder comunicar-nos amb altres persones, el fet que hem estat amigues fora de casa i hem hagut d'adaptar-nos a una nova vida. Estem bastant agraïdes d'haver viscut esta experiencia. Evidentemente, también hay que tener en cuenta que gracias a la experiencia hemos podido visitar muchos sitios nuevos, hemos conocido a gente de otros sitios y eso nos ha permitido, pues, aparte de poder tener más experiencia en cuanto a las prácticas para nuestro futuro profesional, también pues para nuestro futuro personal. Y ya está, fin de aquí. Gracias.